El col·lectiu feminista de Sant Cugat, Hora Bruixa, ha escenificat al final de la campanya El sistema ha fracassat, que van engegar aquest estiu per denunciar el fracàs del capitalisme per donar respostes a la crisi de la Covid-19. Diem que el sistema ha fracassat perquè la Covid no només ha provocat una crisi econòmica, sinó que també una crisi sanitària, una crisi de cures, una crisi sistèmica. En un sistema estructurat en una base única, que és el capitalisme, i per tant els beneficis són únicament dels capitalistes, mostra com la vida de les persones i els drets d'aquestes queden en un últim pla. Hora Bruixa assegura que la crisi sanitària ha repercutit especialment en sectors com la cultura, el sistema sanitari, l'habitatge o l'educació. El sistema prioritza el consum molt abans que l'educació. Les retallades que portem temps vivint en aquest sector afecten ara més que mai a l'hora de distribuir els infants, per tal de mantenir la distància de seguretat i poder exercir així una educació de qualitat. La manca de recursos afecta tant a professorat com a alumnat, com a aquelles famílies que no disposen de material com per exemple un ordinador. La campanya La pandèmia és el sistema, que finalitza ara, s'havia fet visible amb cartells penjats a les parets de la ciutat i amb la difusió de diversos missatges a les xarxes socials. Tot enfocat a demostrar que el sistema ha fracassat perquè la Covid no només ha causat una crisi econòmica, sinó també sistèmica. Des d'Hora Bruixa posen l'exemple de l'increment de les trucades per denunciar agressions sexuals a Catalunya, que va augmentar des de l'inici del confinament fins al 30 d'abril en prop d'un 90%.